Benvinguts i benvingudes a l'Hora Local, al programa dels matins d'Altafulla Ràdio. Avui estem especialment contents perquè estem d'estrena, tenim una novetat i ens fa molta il·lusió de poder-la compartir amb tots vostès. Aquesta setmana estrenem un nou espai radiofònic dedicat a una de les expressions culturals per excel·lència del nostre poble, els castells. I com no pot ser d'una altra manera, no estem sols. Aquesta casa va de la mà dels castellers d'Altafulla. Ara i aquí arrenca un bloc quinzenal d'uns 30 minuts de durada en forma de secció temàtica que en situar-nos ja a les acaballes de la temporada radiofònica, pràcticament a mitjan mes de juny, de moment s'inclourà en aquest programa. Ja avancem, però, que arriba amb ganes de fer pinya i per quedar-se. Un nou espai per explicar, compartir i fer valdre el món casteller des de dins. Aquí revisarem la seva agenda, el calendari, la història, les anècdotes, les curiositats. Parlarem amb castellers i castelleres, viurem els castells i els castellers d'Altafulla ens transmetran de ben segur aquesta passió. Així que els agraïm que hagin escollit el 107.4 de l'FM, altafullaradio.cat, la televisió digital terrestre o l'aplicació per Android a l'hora d'estar informats de tot el que passa a casa. Sense més preàmbuls, quilos amunt. Tenim als estudis d'Altafulla Ràdio a l'Avinguda Marquès de Tamarit l'Arturo Palavecino i l'Albert Papell, president i vicepresident dels castellers d'Altafulla. Què tal, com esteu? Benvinguts. Moltes gràcies, molt bé, Eduard. Escolteu, d'on neix aquesta inquietud dels castellers d'Altafulla a l'hora de posar-se ara davant dels micròfons i dir, volem capitanejar també nosaltres un espai radiofònic a l'emissora municipal? Bé, teníem moltes ganes de fer poble, no? Una de les coses que sempre reivindiquem com a colla, que som una entitat oberta al poble, oberta a la ciutadania, i per tant teníem ganes d'això, d'explicar-nos des de dins, no? Més enllà de l'actualitat castellera de la temporada, teníem ganes d'explicar coses això, més internes de la colla i compartir-les amb tothom. Els castellers d'Altafulla, podcasters, youtubers? No encara, tot arribarà. No arribem aquí, no? Però bé, jo tinc que agrair a l'Albert la proposta que és principalment seva, no? I és el que dèiem, hem d'aprofitar que tenim un mitjà local com és la ràdio potent i doncs aprofitar per tenir aquest espai, no? Sí que és veritat que, ja anirem parlant, però és diferent el format estàndard que podríem dir de programa de ràdio temàtica castellera, no? Simplement tenir el nostre espai i sobretot doncs, la intenció de donar veu a altres persones, no? Que no parlen normalment, perquè és veritat que si parlem de l'actualitat castellera de la colla, com sempre ens doneu veu i l'esteu doncs, difonent, doncs normalment parlo jo, parla la Maria, no? Doncs això, escoltar altres històries, altres vessants i donar veu a gent que normalment no té veu i aprofitar doncs, aquest espai per això, tocar altres temàtiques. Doncs escolta, celebrem també nosaltres des d'Altafulla Ràdio que hagueu comptat precisament amb l'emissora a l'hora de que aquesta esdevingui l'altaveu dels castellers d'Altafulla. Tot el que puguem contribuir, no només amb els castellers, sinó amb totes les entitats i associacions del nostre municipi, els braços ben oberts i per rebre-us, a posar-hi tots els esforços que faci falta. Per cert, una sintonia també molt pròpia, Aquest hem nascut castellers dels Portobello. Molt ben triada. Jo crec que ha arribat per quedar-s'hi també, no? La farem. Això sí, els castellers d'Altafulla ho desitgen. Si volen aquest hem nascut castellers i serà. Escolteu, com ho estructurarem, això? A partir d'ara, què passarà cada 15 dies als micròfons d'Altafulla Ràdio? La idea, com deia l'Arturo, no? Que donarem veu a aquelles persones que normalment no en tenen tanta, no? Perquè la pròpia dinàmica de l'actualitat a vegades mana és això, no? L'Arturo o la Maria representen la veu de la colla a vegades als mitjans, però sí que volem això, no? Aquesta voluntat d'explicar coses més internes, no? De la història, de la tradició, de la colla, però també temes més tècnics, si voleu, no? Com la importància d'una pinya, per exemple, no? La voluntat és que el nostre cap de pinya es pugui venir aquí, podem parlar de la importància de la pinya, de que tothom té un lloc a la pinya, no? De que a vegades la gent pensa, oi, vull entrar a la colla o no, però si jo no vull fer castells, però és que pots fer castells de moltes maneres, no? I al final en una pinya hi ha lloc per totes les persones, doncs això és una de les coses que volem parlar, també de la pròpia
importància dels grallers, no? Els grallers i les gralleres que ens acompanyen en totes les actuacions, doncs també ens agradaria que vingués algun representant dels grallers, que a més, no? Per exemple, tenim el Joan Albert, que ha sigut cap de colla, per tant té la doble vessant o la triple vessant perquè amb la seva importància dins del poble. Per tant, això, no? Que cada 15 dies tinguem temàtiques diferents que creiem que poden ser atractives per conèixer els castells des de dins, més enllà d'això, no? De l'actuació que hem fet el cap de setmana anterior o que tindrem properament. La vessant social, no?, dels castellers d'Altafulla, que també és molt important, més enllà del simple fet casteller. De fet, en moltes ocasions ens en parleu, assagem, ens trobem un parell de dies per setmana amb un objectiu, que és el d'arribar a plaça i fer-ho en el millor estat de forma. Però més enllà d'això, els castellers acaben sent una família. Exacte, i aquí també la importància de donar veu a aquesta vessant més social, no? Que sí que els que estem més involucrats o més propers a la colla la coneixem bé, però potser aquella persona que pot escoltar la ràdio i pot escoltar l'actualitat sobre els castellers, doncs no li és tan propera a aquest altre vessant més social i aleshores doncs, és una molt bona eina per donar a conèixer doncs, aquest altre vessant. Per què creieu que hi ha aquesta barrera que potser algunes persones es fan o ens fem quan observem la dinàmica castellera des de fora o amb certa distància? Crec que són molts factors els que n'hi ha, no? A vegades, amb gent amb la que hem parlat, per exemple, hi ha un punt de timidesa, no? Veus el grup organitzat, ja molt cohesionat i penses, ostres, com m'inclouré jo aquí, no? I és superar aquesta barrera, perquè hi ha molta gent que no ha fet castells mai i que ha vingut a la colla i, evidentment, ha sigut ben rebuda, ben acollida, ben tractada i s'ha quedat, ja ha fet recorregut. Però sí que parlant amb alguns, per exemple, no? Aquest punt de, ostres, com entro allà, si jo no n'he fet mai, què puc aportar a la colla? Doncs tothom és benvingut a la colla perquè tothom pot aportar, com dèiem abans, no? Jo crec que hi ha molts factors. Al final nosaltres creiem que som una colla oberta al poble i et diria fins i tot a la comarca, no? El Baix Gaià en sentit ampli, perquè tenim castellers i castelleres de tots els pobles del voltant. Per tant, la voluntat és de plena obertura. L'any passat vam estar, no? Gent que vivia aquí a l'Albert també van venir a fer assajos, alguns van durar més, altres van durar menys, però això, la voluntat sempre hi és d'acollir tothom amb els braços oberts i qualsevol braços, cames sempre ajuden a fer pinya. Us hi trobeu? La primera vegada que ve alguna persona que potser no ha trepitjat mai el pati d'assaig d'observar-ho des de la distància i amb cert temor o timidesa a l'hora d'introduir-se en la colla? Sí, és totalment normal, no? És totalment normal per prudència i, bueno, doncs això, aleshores és molt important doncs, la tasca de tothom. Hi ha moltes persones que també tenim, doncs, bàsicament, que hi ha colles que ho tenen, de fet, com una comissió de benvinguda. Nosaltres, bueno, una mica, sí que alguns anys ho hem intentat fer, sí que, bueno, a través de la comissió d'equitat, aquest any també ho volíem vehicular una mica, però en part de la riquesa també és aquesta, no? Que en una colla ràpidament t'hi trobes còmode perquè hi ha molta gent de molts tipus i sempre al final parles amb algú o amb altre i a poc doncs, et vas involucrant més i de forma més activa i vas trobant el teu paper i t'hi vas trobant còmode i al final doncs, és això qui li agrada s'hi queda i qui no, doncs hi ha gent que no, que això no va amb mi, potser ve un dia a mirar i ja no torna, no? Evidentment, però la veritat que és un espai, com deies, que bueno, que t'hi trobes a gust, desconnectes i fas una activitat social compartida doncs, molt bonica. S'ha de tenir mà esquerra a l'hora de convèncer? S'han de dominar certes habilitats per tal que aquesta persona que ha fet ja el pas per anar al pati d'assaig al final s'hi acabi quedant i se senti un més de la colla? Nosaltres intentem tenir aquesta mà esquerra i és veritat que, tot i que no tenim molt establert, no tenim aquest protocol o aquesta comissió clarament marcada, sí que tenim això, no? Algunes persones que intentem que estiguin al cas i fer aquesta mena d'acompanyament, però després d'una forma natural surten certes afinitats, no? Persones amb per edat, per gènere, pel que sigui, que et pots sentir més propera i és amb la que acabes doncs, parlant, fent la cervesa al final de l'assaig i compartint més coses de la teva vida i que, per tant, ja generes aquest vincle, aquest lligam. I això és una cosa de forma molt natural, s'acaba generant. I és cert que jo crec que fer castells enganxa, no? Que són molt poques les persones que venen i ja no les tornes a veure. La majoria les veus i cada cop les veus més sovint i amb més compromís. No? Què tenen els castells que doncs, són aquesta mena de droga, ja que dius que enganxen? Que els castells absorbeixen? Bueno, és que a vegades també és el que deies abans, no? A vegades la gent no s'involucra per desconeixença, no? No sap exactament el que hi ha allí darrere i el que implica i tot el que ho envolta i aleshores quan ho vas descobrint doncs et va agradant més i més i més, no? I veus, doncs, home, l'esforç que hi ha després de cada assaig, doncs, també a les colles petites
sempre ho diem, doncs el mèrit que té al final acabar fent un castell de 7 per nosaltres, doncs sempre és una gran fita, sempre és un gran èxit i aquest èxit compartit, celebrat, doncs és una sensació molt xula, no? I totes aquestes coses crec que és les que enganxen i al final doncs que trobes un espai amb el que diu l'Albert, amb gent molt diversa. Jo m'hi porto bé amb tothom, però hi ha gent de la colla que hi parlo més sovint i d'altres doncs que, ei, hola, què tal? I poder ens diem una frase o dos a l'assaig i ja està, no? Però al final sempre trobes doncs, gent amb la que parlar i un espai on estàs a gust. Quin és l'estat de salut dels castellers d'Altafulla, tenint en compte que, i sé que aquesta és una pregunta potser recurrent, sobretot aquests últims anys, tenint en compte que veníem de la pandèmia i que va comportar una aturada general i que moltes colles se'n van ressentir precisament per la massa social que movien i tenint en compte que bé, en aquestes alçades no sé si podem dir que venim de les vacances, però bé, la temporada forta arribarà ara a partir de Sant Joan. Quin és l'estat de salut pel que fa a efectius dels castellers d'Altafulla? L'estat de salut és bo. Venim de 2 anys molt bons, 2 anys històrics, en què vam fer el 2 de 7, coincidint amb el nostre 50è aniversari, per tant, venim potser del zènit gairebé com a colla en aquest sentit, i teníem un any que aquest any el podíem plantejar com a ser repte, tenim la nostra primera cap de colla, i tenim una cap de colla motivadora, engrescadora, amb ganes de treballar, amb uns ritmes de treball molt marcat, i amb fites clarament marcades en el calendari, que ja desvetllarem més endavant, però sí que tenim ganes. El pati fa goig, la majoria de dies que estem assajant fa goig. Evidentment, sempre voldríem més gent, més mans, però la veritat que els ànims són molt bons i la perspectiva que tenim per endavant és realment engrescadora. Digues, Arturo, que anaves a assenyalar alguna cosa. No, el que ha dit l'Albert, no? També, les temporades més difícils normalment són aquestes, després d'assolir grans èxits, no? La gent... no sé si de forma errònia o falsament això et fa percebre, no? Quan arribes a un gran èxit, no? Jo m'hi he trobat com a cap de colla, no? Sembla, ara que hem fet això farem més i més i més, i és normal, vols més, però el realment difícil és mantenir allò. Mantenir allò és el repte i cada any t'hi trobes, doncs això, hàndicaps diferents. La canalla d'un any cap a l'altre s'ha descompensat perquè uns han crescut més que d'altres, ja no has trobat canalla petita, has de tornar a fer encaixar aquest puzzle, ara aquesta persona ha deixat de venir, l'altra, sempre cada any és un trencaclosques important. Però això, analitzant-ho a un grau de detall bastant, diguéssim, fi, no? Si mirem en perspectiva, vull dir, la salut de la colla, com deia l'Albert, és molt bona perquè jo soc bastant repetitiu, però el mèrit que té fer castells amb una població petita i fer-ho de la forma que ho fem, que sempre és amb bones maneres i quan arriba el moment, arriben els castells grans, vull dir, això s'ha de valorar i la gent de portes enfora ho valora i nosaltres hem de saber valorar. La temporada 2025-26 requerirà d'un esforç extra per tot això que ara assenyalàveu, que venim de 2 temporades molt bones en què s'ha assolit el 2 de 7, que és ara mateix el sostre dels castellers d'Altafulla? Correcte, i a més és el que ha apuntat l'Albert, no? Estem en un canvi de junta tècnica. És veritat que hi ha gent que estava involucrada en la tècnica anterior i segueix, però com ha dit l'Albert, la Maria, vull dir, si algú tenia dubtes, vull dir, jo crec que es va, en els 2 primers assajos, vull dir, ha quedat tot claríssim, vull dir, estem treballant molt i aquest és el fonamental, no? Vull dir, els castells es fan a l'assaig i nosaltres estem assajant, per tant, els castells arribaran. Ara, com bé deies, està començant la temporada, d'aquí, 2 setmanes tenim Sant Joan i a partir d'aquí, doncs, a veure si la gent respon, no? I normalment sí que els últims anys una cosa que havíem guanyat en positiu és la regularitat de la gent. La gent és bastant fidel. Aleshores, això és important, no? Perquè abans potser, una diada que eren bastants, l'altra punxàvem i aquesta irregularitat ens passava factura. Jo crec que la gent ara és bastant regular, és veritat que sempre hi ha dies que t'hi trobes que falta gent i aquell dia has de baixar una mica pretensions, però la gent és bastant regular. Home, això és bo, no? Si es compara amb altres colles que en certs moments de la temporada diuen allò de que el compromís minva. Per tant, que hi hagi això, aquestes ganes de si he dit que sí, és que sí, compteu amb mi,
és d'agrair, també. Sí, tant. Com deia l'Arturo, no? Nosaltres tenim un nucli dur, per dir-ho així, molt ampli, no? Un nucli dur molt fidel, amb molt de compromís, que cada dimarts, divendres estem assajant i estem aportant, i això és molt bo, no? Per la tècnica, poder comptar, saber que comptarem amb tots aquests efectius, i de tant en tant tens aquests, no? Potser més satèl·lits, per dir-ho així, amb tot el respecte, però que potser no tens aquest grau de compromís, però saps que això també t'apareixeran en les diades importants, les diades de casa, amb aquelles diades més marcades en el calendari, sabem que també podem comptar amb aquelles camises, no?, de gent que per diverses circumstàncies doncs potser havia tingut més implicació en el passat i ara no pot aquell mateix nivell de compromís, però sí que saben, no?, que alguns dies marcats en el calendari hi han de ser sí o sí, i també venen i aporten, evidentment. És superimportant. Aquesta etiqueta et va agradar, crec que ho vam comentar un dia, el casteller de Festa Major. Sí, el casteller de Festa Major, això és superimportant. Això a Santa Tecla ho tenen moltíssim a Tarragona, no? Hi ha típica persona que, vull dir, poder només es posa la camisa aquell dia, però aquell dia són 300 persones més, i això si ho tinguéssim aquí per Sant Martí, tant de bo tinguéssim castellers de Festa Major i per Sant Martí tinguéssim doncs, 50 camises més allà de cop, no? I tornant al tema del compromís, i no sé si em desvio una mica, també és un dels factors que jo trobo més sempre en la gent quan intento involucrar més gent a la colla. Clar, sempre el tema del compromís moltes vegades frena, perquè, clar, avui en dia portem les vides que portem, no? Que tothom, doncs, tenim de tot, i, clar, la gent, ostres, jo no puc assegurar que pugui venir sempre, no. Clar, la gent pensa això, no? Quan m'involucro en una activitat, vaig sempre. També és una de les coses, jo crec, positives dels castells, que tu sempre vine quan puguis, i el dia que vens, sumes. I ja està, i si no pots venir, no vinguis. Però, clar, hi ha molta gent com que no pot assegurar que vindrà sempre, ja no vinc mai. I també és això, gent que, ostres, com que ara no puc venir, que vaig molt liat de feina, ja deixa de venir, ja no torna, ja se desenganxa, no? Vine quan puguis, i el dia que vens, sumes, i és superimportant, això. Això del compromís us condiciona a la colla a l'hora de dissenyar, per exemple, les diades en què participareu? No sé, em ve ara al cap l'estiu, que és el màxim, no?, en què podem arribar a veure diades castelleres o actuacions o exhibicions, fins i tot. És a dir, l'haver davallat potser aquest compromís a vosaltres us frena i dieu, potser no cal que tanquem actuacions cada setmana? Totalment, sí. Sí, nosaltres tenim un calendari molt, no?, des del principi de temporada, es comparteix el calendari amb tota la colla, i sí que es demana, no?, de reserva l'agenda, intenta que la teva agenda estigui condicionada pels castells, en el millor sentit, no? Ens agrada fer castells i, per tant, volem anar a plaça a fer castells. També marquem, no?, la temporada d'estiu, doncs sí que és una temporada carregada de diades, però també tenim unes vacances per la colla, no?, uns dies marcats, que aquí no es faran castells, no hi haurà diades, ni exhibicions, ni cap tipus d'esdeveniment, per tant, allí tothom es pot agafar vacances i no hi ha cap problema, i després hi ha aquest punt de compromís de que a ningú li estàs dient no te'n vagis de vacances amb la teva família tal dia perquè hi ha diada. No, hi ha circumstàncies mil, si pots adaptar-lo, no? Fes que no trepitgis les diades, però a ningú perseguirem, ni el senyalarem, ni li prohibirem que torni a entrar al pati d'assaig perquè se n'hagi anat de vacances la setmana que ha pogut fer vacances amb la seva família. En tot cas, sí, però que controleu, no?, no sé, dit d'una manera ara potser grollera, de no fer-nos pesats de cara a les famílies a l'hora de començar a agendar actuacions. Clar, totalment. És molt important el calendari, doncs, que estigui ben dissenyat, no? Perquè, com bé dius, clar, el gruix principal de diades és a l'estiu. Inevitablement, a l'estiu és quan més estem actuant. I nosaltres, a veure, la colla ha evolucionat molt en aquest sentit. El 2006, 2007, potser estàvem fent 12, 13, 14 diades. Vam arribar a un punt de fer 23, 24 diades. Clar, això significa a l'estiu actuar gairebé cada cap de setmana. Aleshores, sí que és veritat que hi ha gent que s'ho pren més relaxadament, però a vegades les famílies que tenen la canalla, que és la cotxa de l'enxaneta, tenen un pes molt més important que d'altres i sí que, clar, ells mateixos són conscients del compromís que tenen i que si la seu fill o filla no venen, poder aquell dia difícilment farem castells. Aleshores, és molt important dissenyar un calendari oxigenant, deixant algun cap de setmana lliure. Pensa que nosaltres rebem infinitat de possibilitats de compromisos, no? Sí? Hi ha moltes colles castelleres. Com funciona això? De vegades ens pensem que és intercanvi, no? Però algunes suposo que sí. Però com es dissenya el calendari casteller? Doncs sí, hi ha aquest doble format. Hi ha, clar, entre colles,
clar, nosaltres tenim, cadascú té les seves festes majors, no?, i les seves dates. Aleshores, hi ha colles que funcionen amb conveni directament amb el seu ajuntament i podria ser que el seu propi ajuntament contracta, però, clar, no només vius la temporada d'aquelles actuacions. Aleshores, vols omplir tot el calendari, diguéssim, com si parléssim com futbolísticament, no? Les diades més de pretemporada, doncs, t'inventes com ens hem anat inventant, no? La dia de primavera, la dia d'inici de temporada, la dia del local. I aquí, doncs, funciones amb intercanvis en altres colles, no? I doncs, una colla ve i jo vinc una data que m'ofereixen que em vagi bé. Aleshores, clar, el que dèiem, aquí l'important és també agafar uns hàbits, unes rutines, no? Saber que la nostra temporada comença la primera setmana d'abril, normalment, i sempre intentem fer una diada doncs, a prop de Sant Jordi, una a meitats de maig per dia de primavera, no? I agafar aquestes dinàmiques per fidelitzar diades i tenir un calendari consolidat i marcat. I aleshores, sí, hi ha moltes coses. Clar, hi ha moltíssimes colles de la zona de Barcelona, per exemple, que els hi fa gràcia aleshores venir, i aleshores sempre volen contactar, fem un intercanvi o alguna cosa, i després hi ha molts compromisos. Clar, després també a nosaltres ens interessa anar als pobles d'aquí al voltant, on sigui, per també rebre aquesta compensació econòmica que ens serveix per continuar funcionant com a colla, no? Perquè només amb intercanvis no podem sobreviure i si només depens del teu propi ajuntament, doncs, bueno, pots sobreviure, però et quedes una mica més estancat, no? Aleshores, clar, per nostre nivell de colla és més difícil, no? Que no és el mateix la gamma de castells que podem oferir que d'altres colles que contracten i amb més diners, no? Però és aquest doble format, no? A vegades et contracten ajuntaments i moltes vegades fas intercanvis. Està bé que els futurs castellers i castelleres d'Altafulla que ens estiguin escoltant ara mateix sàpiguen que els castellers d'Altafulla s'amollen, no?, les necessitats de cadascú i que no pateixin que no els hi ompliran un calendari d'estiu que no tindran temps de marxar de vacances. Ens acabaran demanant més i més. Fins i tot marxar, que també rebem propostes de marxar del país i algunes hem de dir que no per les dificultats també logístiques. No? Sí o què? On us han convidat a participar? Edimburg. Sí, Edimburg ens ho diu cada any. Hi ha una colla castellera d'Edimburg que és mort de ganes. I a França, no? Al sud de França també ens havien oferta. Aquest any vam veure una proposta xula. Sí, moltes vegades surten a través de la coordinadora o arriba a través de la Generalitat, de Cultura. Hi ha alguna proposta per aquí al País Basc que a veure si podem vehicular. Al País Basc recordo que hi havia un anat a Lekeitio, em penso, no? Sí, a Lekeitio vam anar així el 2012, diria. I va ser molt xulo. El que passa que, clar, també és complicat perquè has de trobar una data que tinguis capacitat de mobilitzar la gent, perquè nosaltres, clar, és veritat que molts sobrats d'efectius no anem. Aleshores, clar, si no ets capaç de mobilitzar gairebé un 70-80% de la colla, clar, no podràs fer alguna cosa amb cara i ulls, no? I això et limita una mica. També, aleshores, és xulo anar fora, però és complicat també a nivell de logística. Escolteu, sabem que aquesta és una pregunta que potser hauríem de fer a la Junta Tècnica, però aprofitant el benentès avui que us tenim aquí als estudis d'Altafulla Ràdio, us hem de preguntar per quines són les aspiracions dels castellers d'Altafulla per aquesta temporada, si parlem ja pel que fa a matèria castellera. Jo diria, primer hem de ser cautelosos, aquí cadascú té el seu tarannà i no seré jo qui faci volar coets, hem de consolidar la gamma de 7, fer el 3, fer el 4 amb normalitat i a partir d'aquí intentar anar a la gamma alta de 7, no? I fer els castells amb agulla, perquè no intentar un 9-2 de 7 i descarregar-lo a casa, que tenim aquesta espineta pendent, fer el 5 de 7 també de manera regular, això, el que deia l'Arturo, no? Necessitem efectius, necessitem aquest nucli dur que ve a assaig, doncs si el podem consolidar i afegir 10, 20, 30 efectius, doncs aquestes propostes que tenim les podríem fer segur. Es rendeixen comptes entre la tècnica i la directiva o no? Hi ha aquestes trobades de seiem i a veure com van les coses. El president té mà per dirigir o que la tècnica prengui alguna decisió? Com funcionen aquestes veus autoritzades o no que puguin influir en el dia a dia dels castellers? Veig que rius, Arturo, i a més l'audiència d'Altafulla Ràdio també ho veu que rius perquè tenim les càmeres instal·lades als estudis. No me'n recordava. No hauria de... No? Hi ha altres colles que sí que, per exemple, la figura... Bueno, ara sí que ho tenim als estatuts, no? La figura del cap de colla forma part de la Junta Administrativa com a tal i aleshores, clar, pel seu propi interès, no? La involucrem perquè estigui al dia i al final l'administrativa està al servei de la tècnica, no? Nosaltres hem de dinamitzar la colla el màxim possible perquè generi aquestes sinergies i perquè la colla tiri endavant
amb el màxim d'efectius possibles. Jo reia perquè, a veure, personalment, clar, estava molt en primera persona, jo he sigut cap de coll, he estat en equip tècnics i a vegades dono la meva opinió i m'has fet pensar si l'hauria de donar o no, perquè no soc ningú dintre de la tècnica i realment no hauria de, no? Però som una colla petita i al final tot... Bueno, jo crec que tota opinió és benvinguda si ho dius amb bones paraules i quan toca, no? Perquè potser a vegades hi ha moments que no toca opinar, però per això simplement reia. Però no, normalment no, la tècnica pren les seves decisions a nivell tècnic i es respecten i tothom les respecta. I l'administrativa, doncs, normalment fem i també estem oberts a rebre qualsevol tipus d'opinió crítica constructiva o de qualsevol tipus. Ha quedat entès, Arturo. Jo crec que jo estava pensant ara, no? Hi ha com una doble... Tenim per un punt, jo crec que l'autonomia plena de cadascuna de les juntes, però també aquest any hem volgut generar cert vincle. Per exemple, quan hem fet reunions d'administrativa, hem convidat els referents de la tècnica també, no? Per generar aquest vincle que un alimenti l'altre, no? No té sentit que nosaltres muntem no sé quin esdeveniment si això no ha de repercutir positivament en la part tècnica de la colla. Per tant, crec que això, no? Sent autònomes les dues parts, també està bé que hi hagi aquestes sinergies entre unes i l'altres. I l'altre, el que comentava l'Arturo, que has dit tu, Edu, no? Aquesta importància de les veus autoritzades, no? Crec que és molt important també en una colla saber aprofitar aquell coneixement, aquella saviesa que tens interna i gent que, no? L'altre dia parlava amb un casteller d'aquests que en el seu moment, doncs, cap de colla, amb molta dedicació i que ara ve molt fugaçment. I li deia, no? És que tu ets una veu autoritzada. Encara que vinguis aquí un divendres de cada 4, quan tu parles se t'escolta. I el que dius té sentit i saps dir-ho, saps transmetre, no? Per tant, també saber aprofitar aquest bagatge que té la gent i que pugui aportar, benvingut és. Escolteu, primers Castells de Set que arribaran ara per Sant Joan o aprofitem per preguntar-vos-ho, no sé, sí. Actueu a Baix Amar de Torredembarra, al cap de 15 dies vindrà ja Diada de les Cultures. Correcte, nosaltres el 3 el vam fer ja, seria ser capaços de repetir-lo, no? El primer 3 de 7 el vam ser capaços d'estrenar al Catllà al maig i jo crec que el 4 és veritat que ens està costant més a l'assaig, a veure si aquests 3 assajos que queden doncs ho acabem de perfilar i bueno, jo crec que Sant Joan és un clàssic nostre, a vegades estrenar la clàssica per Sant Joan, doncs jo firmo. Si d'aquí a que em retiri cada any som capaços d'estrenar la clàssica per Sant Joan, doncs firmo. Jo crec que sí, que és cap a on anem. Escolteu, arribem a les acaballes d'aquest primer espai que dediquem 100% als Castellers d'Altafulla, ja amb aquesta periodicitat que explicàvem al principi. La cosa anirà per aquí. Avui, acompanyats doncs, de dues veus autoritzades també dintre de la Junta Administrativa dels Castellers d'Altafulla, com són Arturo Palavecino i Albert Papell, president i vicepresident respectivament de la colla. Cada 15 dies anirem parlant, no únicament amb membres que tenen nom i cognoms amb certes responsabilitats dins de la colla, sinó castellers i castelleres que tenen històries per explicar. Quins inputs heu rebut per part de la gent, dels camises, quan els ho heu plantejat? No seré hipòcrita quan dic que és molt positiva la resposta. Totes aquelles persones que no, nosaltres havíem com plantejat internament de ostres, li podríem proposar tal o altre, tothom a qui li hem plantejat ho ha rebut amb molta il·lusió i amb moltes ganes de venir i de veritat que no és cap punt d'hipocresia. Tothom té ganes de compartir aquest fet casteller i aquesta alegria castellera que vivim. I hi ha un punt que no hem comentat al principi que també crec que és prou destacable, que és que també voldrem que hi hagi un capítol sobre la canalla, no? Que pugui venir la canalla aquí a compartir, no? Des de 5, 6, 7, 8 anys que tenim la canalla, que també vindrà la cap de canalla, algun altre representant de l'equip de canalla, perquè crec que també la seva importància a vegades, i són d'aquests que tenen molt poca veu perquè per la seva pròpia condició participen poc en els mitjans, però sense canalla no es podrien fer castells, per tant també reivindicar la seva importància, que puguin compartir les seves vivències, les seves anècdotes. Doncs aquí ho rebrem amb els braços oberts, també com dèiem a l'inici d'aquest programa. Albert Papell, Arturo Palavecino, un plaer, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres, Edu. I a tots vostès, gràcies un dia més per la seva confiança. Que acabin de passar un molt bon dia. Hem nascut castellers,